Després d'una intensa temporada de curses, la Copa Catalana d'Enduret per a nens posava punt i final a l'any 2009 al complex de Parc Motor Castellolí, instal·lació que gestiona la Federació Catalana de Motociclisme a través de la Fundació Catalana per l'Esport del Motor. El Motoclub Torrelles va ser l'encarregat de coordinar una prova que es va complicar molt per culpa del fort vent que va bufar al llarg de tot el cap de setmana i la pols que van acumulant-se als trams a mida que avançava la competició. Les intenses ràfegues de vent i el fred van esdevenir uns incòmodes acompanyants al llarg de la jornada per als pilots. En total, més de 110 que van concursar per motor malgrat les inclemències climatològiques. La cursa presentava 3 trams cronometrats amb una primera especial curta, però que ja va començar a marcar diferències entre els favorits i la resta des del primer moment. A la categoria iniciació, Adrià Font va treure màxim profit de l'absència del campió i sotscampió d'aquest grup, Albert Girona i Gerard Gómez, per escalar fins a la primera posició final. El pilot del Motoclub Sitges va cimentar la victòria a les cronos que tancaven el recorregut, traient un gran coixí de segons que finalment serien definitius. Font guanyava així la seva primera cursa de l'any i tancava el campionat amb el tercer lloc de la classificació general. A 20 segons del vencedor va finalitzar Salvador Ubach, que va rodar gairebé sempre molt a prop dels temps d'Adrià Font i que s'assegurava amb claredat la segona plaça per motor. El podi final de la prova iniciació el completava Joan Comelles i ja a més distància Francesc Aguilar i Arturo Bach tancaven els 5 primers llocs de la prova. Els darrers resultats de la Copa Catalana d'Enduret ja havien donat com a campió de la categoria Leví a Enric Francisco, que va optar per no competir per motor, ja que el reglament descompta el pitjor resultat de tota la temporada. Nil Pons, que arribava després de signar una fantàstica segona meitat de temporada, va oferir una altra exhibició, malgrat no poder lluitar pel títol al perdre's 2 curses del calendari. La jove promesa gironina del Gicom Motorsport es va refer d'un inici complicat i va aconseguir remuntar al final de cadascuna de les 2 voltes al recorregut, amb 2 passades sensacionals que li van permetre imposar-se amb més de 10 segons de diferència. Amb 4 victòries a les 5 curses que ha disputat enguany, Nil Pons escalava fins a la segona posició final del certamen. El segon lloc entre els alevins va ser per Albert Girona, a qui se li va escapar la victòria al darrer tram, quan va cedir fins a 19 segons respecte a Nil Pons, que l'acabaria, per tant, del triomf. Jordi Sala, després d'una altra emocionant lluita amb Àngel Perales, s'asseguraria per 2 segons i mig el darrer esgraó de les places d'honor. El pilot del Motoclub Segre, Xavier Ferrer, ha donat un pas de gegant per a confirmar-se com a campió d'Enduret a la categoria juvenil després del segon lloc recollit a Parc Motor Castellolí i a l'espera de la cita final que hi haurà per aquesta classe en 2 setmanes, a Valls de Torroella. Ferrer continua una cursa més sense baixar del podi i aquesta regularitat li permet mantenir-se fermament a la primera posició. De tota manera, Josep Antoni García va sumar la seva 5a victòria de la temporada, tot i que es va complicar el triomf a l'inici de la segona volta, quan un discret crono a la primera especial li va donar la iniciativa a Ferrer. De tota manera, una gran reacció li va permetre recuperar el primer lloc a Josep Antoni García, que va vèncer la cursa amb 6 segons de marge. A l'esquena de Ferrer, segon, es va classificar Sergi Robert, després d'un pols molt igualat amb Simeó Ubach, que es va trencar per petits detalls en la primera meitat de la prova. Excel·lent resultat també de Mireia Badia, del Motoclub Baix Berguedà, que es va apuntar, a més de la victòria i el campionat a la categoria de fèmines, al 6è lloc escratx a la general d'aquesta categoria juvenil. Un cop més, Albert Fornells va pujar al primer lloc del podi de la categoria de clàssiques i amb aquest nou triomf va celebrar el títol de campió d'aquest 2009 per davant de Fèlix Moya i Jordi Fígols. A la classe oberta, la primera posició va ser per Miquel Blasco, seguit per Oriol Santacreu i Jordi Font. Totes les categories de la Copa Catalana d'Enduret, a excepció de la classe juvenil, que encara té pendent la darrera prova puntuable a l'Endurada de Valls de Torroella, acomiaden així la competició oficial fins l'any vinent.